Hola, bona tarda. Què tal? Com estem? Bé, us saludem aquí des d'aquest primer intent de streaming en directe i a veure què tal funciona tot això. D'acord? Bé, aquest és el primer streaming de l'Infopunt en directe que fem per tots vosaltres. La intenció inicial d'aquest canal de Twitch serà donar a conèixer la pàgina d'Infopunt que estem construint eh, a, a, a Parteon. A Parteon. Vale, i a Patreon. Què és Patreon? Patreon és una plataforma en la qual pues, els creadors o altres persones poden crear una pàgina i crear diversos nivells de subscripció o d'aportacions econòmiques que poden fer els mecenes per al projecte que aquests creadors o aquestes persones construeixen i necessiten d'aportacions econòmiques perquè el projecte doncs, pugui créixer, pugui continuar o pugui millorar. D'acord? Aleshores, diguem-ne que bàsicament ara mateix comencem les emissions al Twitch de cara a convertir aquesta plataforma eh, com un mitjà per donar a conèixer què és Inforpunt i a partir d'aquí, pues, aquells que vulgueu, pues, us apunteu al nostre projecte fent-vos mecenes de l'Infopunt, d'acord? També es pot ser eh, membre de l'Infopunt a Patreon sense pagar res, eh, però aleshores els continguts als que tindreu accés són molt limitats. Jo ara mateix, com sóc el creador, doncs aleshores aquí veure tots els articles, d'acord? Mhm. Encara que veieu que tinc la pàgina en espanyol, els continguts s'estan fent en general en català. Encara que ahir vam afegir un parell d'articles nous en els quals aprofitem algun dels continguts que hi han que fossin més propis de terres de parla catalana per donar-los a conèixer a altres llocs. I per això vam crear ahir un article, el nostre primer article en italià, en què recollim algunes notícies que hem publicat en altres articles de l'Infopunt. En aquest cas, doncs, eren articles que parlaven d'Andorra i bueno, se'ns va ocórrer que podíem publicar en italià aquestes notícies sobre Andorra en italià, perquè així pues, gent que pugui arribar de d'Itàlia, del Ticino a Suïssa, del Vaticà, de San Marino, i que estiguin interessats en saber alguna cosa sobre Andorra o sobre altres llocs en el futur de parla catalana, ho puguin fer en la seva llengua, d'acord? Sem Suposo que habitualment el que farem serà aprofitar material que publiquem a l'Infopunt en català, doncs perquè pugui estar a l'abast de la gent de parla italiana, d'acord? O qui vulgui llegir en italià, simplement. Aviam, i llavors, per continuar, d'acord, aviam, ja que vam publicar en italià, doncs aleshores també se'ns va ocórrer i per què no publiquem en occità? I vam agafar i vam crear els mateixos articles que han publicat en italià, doncs també els hem publicat en occità, en aquest cas directament Google Translate, o sigui, no em demaneu més. Jo vaig agafar els articles publicats en català, vaig aprofitar
que aquesta setmana o fa 2 setmanes Google Translate ha afegit diversos idiomes per fer traduccions online i un d'ells és l'occità. I aleshores doncs, vam fer la conversió del text en català a l'occità, perquè així, doncs, igual que volem molts de nosaltres que el català sigui un idioma amb el qual puguem viure, doncs que els occitans a poc també vagin disposant d'eines per poder també viure en occità. Ells ho tenen molt pitjor que nosaltres actualment, amb la qual cosa és un petit ajut que fem de crear continguts en occità, però ja us ho dic. O sigui, sense coneixement, segurament aquí en trobareu unes quantes errades, perquè el Google Translate mai és perfecte. Fa bastant bé la seva feina, però sempre està que hi hagi un esperó al darrere per revisar i acabar de refer tots els textos que es publiquen, d'acord? Aviam, bueno, ja us he explicat aquests 2 primers articles que vam publicar ahir, són 2 articles que estan oberts a tothom, d'acord? No s'ha de ser mecenes ni membre de l'Infopunt, simplement obres la pàgina de l'Infopunt i aquests 2 articles els podràs llegir, siguis membre o no d'Infopunt a Patreon o mecenes. No cal ser mecenes, d'acord? Llavors, aquí a la pantalla veieu que hi ha un vídeo sobre la finestra on aparec jo xerrant, d'acord? I hi ha un vídeo, no? Pues, tots els que sigueu membres de l'Infopunt teniu, menys l'anunci l'he afegit a part després, teniu el primer Infopunt Express que hem publicat des de fa molt de temps, en format vídeo, d'acord? Que poden visionar tots els membres de l'Infopunt, d'acord? Té una musiqueta molt maca, que és possible que ara mateix no sentiu, perquè he tret el so, i si hi hagués so només ho sentiria jo perquè m'entra pels auriculars, d'acord? Aleshores, pues bueno, mm, aquest vídeo, pues, el que hem fet és aprofitar pues, diversos titulars que hem anat creant durant tota la setmana o diversos articles i afegir-los en aquí, d'acord? Molts dels titulars que apareixen són d'articles que només serien per a membres, que siguin mecenes, que paguin, contribueixin econòmicament a l'Infopunt, d'acord? Llavors aquí podeu trobar un petit resum de textos que si no sou mecenes d'Infopunt no, no podreu llegir en aquí, d'acord? Ah, Aleshores, quan hi hagi l'opció de poder compartir articles de forma extraordinària sense que s'hagi de pagar per llegir-los, pues igual optarem per aquesta opció alguna vegada. Però bueno, a veure, també si fem una feina que és construir un portal d'informació, pues també hem de pagar com a mínim hem de cobrir les despeses que tenim per crear tot aquest material, que són pues, les fonts d'informació a la que ens subscrivim per obtenir informació, les eines per crear aquests vídeos tan macos, si els voleu gaudir, pues, tenen un cost, no són gratuïts, tampoc són massa cèntims, amb què féssiu aportacions mínimes, pues ja cobriríem forces despeses, no cal guanyar-se la vida, però ara tinc sort de cobrar una nòmina el que correspongui i en el temps lliure doncs em dedico a construir l'Infopunt, que és un projecte que ja fa anys que s'intenta construir, però que ha donat moltes voltes i l'última volta és aquesta d'intentar llançar l'Infopunt per, a través de Patreon. I hem creat aquest canal de Twitch per donar-vos a conèixer
perquè si no coneixeu què és Infopunt, segurament serà difícil que acabeu fent-vos mecenes. Llavors, amb aquest canal de Twitch el que intentem és que vosaltres pugueu gaudir de lo que és l'Infopunt, d'acord? I d'una manera així explicada, potser no és perfecta, però bueno, és el que hi ha. No deixa de ser una emissió per Twitch. No som uns professionals dels mitjans de comunicació, en el sentit de la paraula. Simplement estem creant un portal on volem aportar informació en llengua catalana per a que vosaltres pugueu gaudir d'aquesta informació i que us pugui aportar alguna constructiu en els vostres projectes. D'acord? Bé, aquí veieu que el vídeo, pues, el tenim també a l'Infopunt. Tots els que sigueu membres, no cal que sigueu mecenes, no cal que feu una aportació econòmica. Tots els que sigueu membres de l'Infopunt podreu gaudir d'aquest i dels propers vídeos que anirem publicant. D'acord? Fixeu-vos, aquí posa bloquejada. Si li donem aquí posa disponible per a tots els membres. Això vol dir que siguis un membre de pagament o no, tens l'opció d'agafar i poder gaudir d'aquest vídeo. D'acord? Avui també hem creat una nova secció. Aquesta secció es diu Micromons. D'acord? És una secció, d'acord? Obrirem pàgina, l'article vull dir. I aleshores això segueix l'esquema de l'Infobreus. L'Infobreus, que abans es deia Info.breus, d'acord, pues, volia ser una manera executiva de compartir notícies, titulars i breus descripcions de les notícies per a que la gent que no té gaire temps, que no es pot estar tot un dia llegint un diari, pues, pugui informar-se d'allò que creiem interessant i que podem compartir. Si ens guanyéssim la vida amb això, hi hauria molts més continguts, però com hem de viure d'una nòmina, doncs només dediquem el temps lliure i les energies que ens queden per poder fer aquest projecte que compartim amb vosaltres, d'acord? Llavors, l'info.breus o l'infobreus doncs és una col·lecció, anem i així ja ho veiem directament, perquè clar, el Micromons ha aparegut després de l'infobreus. Sense l'infobreus no haguéssim arribat al micromón. Anem a buscar l'últim infobreus d'avui, justament. D'acord? Aquí teniu una opció que és només per membres en subscripció gratuïta, d'acord? Que no és de pagament. Llavors, mira, poden llegir els titulars de l'infobreus que hem publicat avui. Si voleu llegir l'infobreus sencer, amb els titulars i les notícies corresponents, doncs hem d'anar a l'article, que podem fer-ho per aquest enllaç, que ets un membre de subscripció gratuïta, però llavors hauries de pagar per poder entrar. Una subscripció de com a mínim 1 euro, 50 euros al mes, a lo qual has de sumar l'IVA. Hi ha diversos nivells de subscripcions, ja t'ho explicarem més endavant, potser avui, potser un altre dia, d'acord? No cal. I aquest seria l'Infobreus sencer. L'Infobreus és per tots els subscriptors que són mecenes. Paguin 1,5 € o paguin 8 euros o paguin 12 euros. Hi ha diverses categories. Llavors, aquí doncs, tenim diverses notícies i aquest és el format que hem aprofitat per fer el mateix format eh, amb l'altra secció, el Micromons, d'acord? Podeu comparar que el format és molt semblant
ara quan ho obrim. El que passa és que la tipologia de les notícies és diferent. Aquí, en el micromons, doncs busquem notícies més de caire local, d'acord? Uh, Poden ser ciutats importants o poden ser llocs no tan coneguts, simplement notícies que considero que no entren dins a un nivell global, d'acord? Però que són interessants de conèixer perquè cada ciutat, cada poble, cada comarca, cada petit territori també s'ha de posicionar a nivell global. Llavors, aquelles petites coses que ajuden a donar-se a conèixer, doncs això és el que compartim en aquesta secció de micromons. D'acord? Llavors anem al microbreus, a l'infobreus, perdoneu, d'acord? Per aquí no surt. Anem cap aquí. Aquests són els titulars que hi ha pels membres de subscripció gratuïta. I aquí ja el infobreus complet. D'acord? El podríem veure de la mateixa plana general, però prefereixo mostrar-lo. Vale? Comencem amb la caràtula. La caràtula, aquí surt la senyora Meloni. Les fotos també les paguem. Aquí està el crèdit de la fotografia. D'acord? Per això necessitem mecenes, perquè feu possible que aquest projecte continuï i, clar, no sereu mecenes si el projecte doncs, no us agrada. Intentem que us agradi, que el trobeu interessant i amb petites aportacions doncs podem primer cobrir despeses i després ampliar el projecte. D'acord? En el seu dia, Infopunt va tenir una aplicació mòbil, potser en parlarem un altre dia, però ara mateix la botiga de Google, el Google Play, pues fa uns mesos me la van retirar perquè no estava actualitzada, eh, funcionava correctament, però ells consideraven que no era la versió més moderna necessària per estar a la botiga i la van eliminar de la botiga. I com no hi ha temps per fer-ho tot, pues, per ara ens hem quedat sense l'aplicació per a mòbils Android que durant, hem tingut durant 2 o 3 anys, però bueno, és el que passa. Si programes, no pots crear continguts. Si crees continguts, no pots programar. Per ara sóc una sola persona amb aquest projecte. S'ha intentat alguna vegada ser més persones, però per ara no hem tingut èxit i per ara continuarà sent un projecte d'una persona fins que pugui anar madurant. Veurem en el futur sempre es pot parlar. Per ara hem optat per crear aquesta plataforma a Patreon per crear els continguts i des d'avui, a més, afegim aquest canal de Twitch en el qual anirem explicant què és Infopunt i quins són els continguts que podeu trobar a l'Infopunt perquè l'aneu coneixent i d'aquesta manera, doncs, decidir si voleu ajudar o contribuir al projecte o només teniu curiositat o simplement dieu quin rotllo, adeu, ja ens veurem, d'acord? Bé, els articles, des de fa poc Patreon permet associar-los a lo que la plataforma Patreon anomena col·leccions. Aleshores, doncs bé, veieu aquest és l'infobreus d'avui, doncs està associat a una col·lecció i aquesta col·lecció és la col·lecció de l'infobreus. Anem a veure la col·lecció, d'acord? S'està carregant la pàgina, li costa una mica. I bé, aquí tenim la col·lecció d'infobreus que s'han anat publicant. Aquí tenim l'infobreus d'avui diumenge, 7 de juliol, l'infobreus del divendres 5 de juliol, l'infobreus del dijous 4 de juliol, infobreus del dimecres 3 de juliol. A vegades
fem més sovint, a vegades no tant, veieu que aquí hi ha un salt, perquè clar, si fem una cosa no podem fer una altra, és el de sempre, però bueno, intentarem a poc anar agafant una metodologia de treball que ens permeti tenir una certa continuïtat, d'acord? Aquí veieu que hi ha un canvi d'estil. Abans pues, posàvem un planell i els punts de les diverses notícies que anàvem publicant, però bueno, em sembla que queda més agradable pues, tenir una foto dels personatges o d'algun dels protagonistes d'alguna de les notícies que apareixen a l'Infobreus. Pot ser un personatge o no, com va ser el cas del divendres, que un dels protagonistes eren els cotxes elèctrics, els vehicles elèctrics. Anem a veure per què els vehicles elèctrics protagonitzen l'Infobreus del divendres 5 de juliol. Anem a veure-ho. Doncs bueno, aquí tenim la primera notícia de l'Infobreus del divendres, dia 5 de juliol, era que Kenya continua enutjada després de la mort de desenes de manifestants contra la llei de fiscalitat que havia aprovat el govern de Kenya. O la segona notícia, la plana major de la banda terrorista indonèsia Jame Islamia anuncia la seva dissolució. Com veieu, busquem notícies que unes podem haver vist als mitjans. Jo aquesta l'he vista al canal 324, la vaig veure un dia al canal 324, o sigui, no és algo que és que no es trobi. A veure, pot passar desapercebut, però això, com a mínim hi ha hagut TV3, al canal 324, que ha parlat d'aquesta notícia, d'acord? Aquesta, pues, a veure, mentre estic fent això no estic mirant la tele, ho sento molt. Aquesta no l'he vista, però no sé si ha sortit o no. Però, a veure, un grup terrorista que l'any 2002 va fer una sèrie d'atemptats a Bali que van causar centenars de morts, entre ells molts turistes, majoritàriament australians, pues és interessant saber que aquest grup terrorista doncs, anuncia la seva dissolució. Vull dir, perquè penseu que el 2002 estem en tota l'inici de la campanya d'atemptats que van començar amb l'11 de setembre del 2001 i que va capgirar la lògica de la geopolítica mundial i que ara estem arribant a noves situacions que segurament sense l'11 de setembre del 2001 doncs no haguéssim arribat a tot el que pot arribar ara, que Trump pot tornar a ser president dels Estats Units, Putin està amb la invasió d'Ucraïna, a veure si pot, i busca tots els llaços de socis possibles per poder assolir el seu objectiu. Podem parlar més endavant, perquè hi ha una notícia que han publicat, o igual està publicada en aquí. Sí, està publicada aquí. Llavors podem anar lligant caps, si voleu. Tercera notícia del divendres, el líder laborista nega que el Regne Unit torni a la Unió Europea hores abans de les eleccions. Bé, ara ja sabeu que el líder laborista ja està a Downing Street, número 10. O sigui, que ja és el nou primer ministre del Regne Unit, d'acord? Aquí una notícia curiosa que vaig ensopegar amb ella, jo no sé si l'han parlat aquí, però resulta que, bueno, és curiosa, perquè una directora teatral catalana s'enfronta a la demanda per difamació presentada per un crític de teatre francès. Jo no sé si els mitjans d'aquí se l'han fet ressò o no, però bueno, tenim una directora de teatre catalana, l'Angélica Lidl, que s'enfronta a una demanda per difamació per part del crític francès Stéphane Cabron, després de que hagi llegit durant una actuació seva, de la directora, la crítica d'aquest crític i després hagi expressat ella la seva opinió, humil opinió, criticant-lo. Llavors aquest senyor ha decidit demandar-la per difamació. O sigui, és com els jutges. El jutge pot jutjar, però pot ser jutjat. El crític pot criticar, però pot ser criticat.
preguntes que ens podem fer. D'acord? Bé, la cinquena notícia que vam seleccionar per l'Infobreus del divendres. L'Astana acull una nova cimera de l'Organització de Cooperació de Xangai. Aquí és la reunió de representants dels mandataris de diversos països, entre els quals destaquen el president xinès Xi Jinping i el president rus Vladimir Putin, d'acord? Amb aquesta reconversió de la geopolítica mundial que fins ara girava bastant al voltant d'Occident i sobretot dels Estats Units, i ara resulta que estem parlant d'un món multipolar. Llavors s'està construint aquesta multipolaritat i, clar, les democràcies occidentals eh, ens enfrontem a un nou món en el qual veurem discutida la, el que són les democràcies occidentals, que a vegades tampoc són perfectes i encara menys a nivell internacional. I, bueno, veurem com acaba tot això, perquè a més, vull dir, aquí Bolsonaro ha presidit el Brasil, ara ja no, ara és Lula, que Lula tampoc és que sigui mm, un perfil pro-occidental, perquè té bastants lligams també amb el règim del Vladimir Putin, que està en aquest bloc del sud que, diguem-ne, vol com a mínim qüestionar el que és el bloc occidental i crear un nou ordre mundial, eh, etcètera, no? La notícia número 6. Grècia augmenta la setmana laboral a 6 dies i 48 hores. Bé, no afecta a tots els sectors, però déu-n'hi-do. D'acord? Llavors, a més, veiem que hi havia sectors en què això no és nou, sinó que ja ho vivien, com per exemple els relacionats amb la indústria turística, que ja vivien amb aquest calendari laboral. D'acord? O sigui, simplement algo que el sector turístic ja ho vivia, veiem que s'amplia a altres sectors. Veurem si això pot passar per aquí. Fa un mes i escaig, a Xile han aconseguit la setmana de 40 hores. O sigui que fa 3-4 mesos a Xile la setmana de 40 hores encara no s'havia assolit, treballant més hores a la setmana. O sigui, uns resten hores a la setmana de treball i altres la sumen. D'acord? I després el que comentàvem abans, s'espera que Orban visiti Putin aquest divendres. Clar, això era divendres, es va publicar divendres a la matinada, o sigui, a la mitjanit entre dijous i divendres. Clar, això no estava confirmat. Ara ja està confirmat. El senyor Orban ha visitat Putin. Clar, la que van, o sigui, ara està Hongria a la presidència rotatòria de la Unió Europea. Orban no ha consultat a ningú de la Unió Europea per fer la visita a Putin. Putin ha invaït Ucraïna. Què farem amb tot això? Són moltes preguntes i bé, i la cosa a la Unió Europea està tensa i veurem ara avui que hi ha eleccions a França, doncs veurem com es mouen aquestes plaques tectòniques que formen part de tot el que és la Unió Europea. I bé, la última notícia de l'Infobreus del divendres és la que protagonitza la tarja d'entrada d'encapçalament d'aquest article, d'aquest informe, com li vulgueu dir, que és el dels vehicles elèctrics, el vermell de la Xina i el blau marí de la Unió Europea.
una altra il·lustració que també pues, ens ha costat uns dinerets i està aquí. I amb els subscriptors podrem millorar la qualitat o com a mínim mantindre-la, que és important. Què passa amb els vehicles elèctrics xinesos? Doncs que la Unió Europea ha decidit que s'han d'imposar aranzels perquè hi ha una desavantatge comparativa entre els vehicles elèctrics produïts a la Unió Europea amb els produïts a la Xina, perquè, segons la Unió Europea, els vehicles elèctrics xinesos estan hiperfinançats per, o dopats, com li vulgueu dir, pel govern xinès amb una sèrie d'ajuts i clar, vull dir, això provoca un desequilibri que la Unió Europea el que vol és defendre o defensar la producció de vehicles elèctrics europeus, com a mínim per al mercat europeu, per al mercat intern. Què passa? Que companyies com Volkswagen i altres fabricants pues, diuen, escolta, molt bé, sí, posem aranzels als vehicles elèctrics xinesos, però aleshores la Xina, si nosaltres aconseguim vendre vehicles elèctrics nostres a la Xina, si tu fas això, Unió Europea, ara a nosaltres igual ens toca el rebre. I estan preocupats amb tot això, clar que sí. És el que hi ha i bé, és el que tenim. Bueno, ja a poc estem coneixent el que és l'Infopunt. Hem vist un infobreus. A veure, aquí tinc aquesta notificació, a veure què diu. Val, tenim un clip nou, que és el... Què és aquest? Ah, bueno, això per compartir amb les xarxes socials. D'acord? I aquí la notícia, aquest sí. Vale? Aquest és el vídeo que esteu veient a la part superior sobre la finestra on aparec jo xerrant amb altres o fotent-vos la tabarra, com preferiu. D'acord? Bé, doncs jo crec que més o menys ja anem agafant soltura amb l'Infobreus i amb l'Infopunt pel Twitch i, bueno, considero que per avui ja en tenim prou i intentarem connectar-nos més sovint i explicar-vos nous temes de lo que és l'Infopunt i de pas també pues, comentar les notícies que anem publicant perquè així vosaltres també pugueu crear la vostra pròpia opinió de les notícies que apareixen. D'acord? I bueno, més coses el proper dia. D'acord? Espero que us hagi agradat tot el que us estem explicant, que ho trobeu interessant i que ho pugueu gaudir. D'acord? I bé, si us feu mecenes de l'Infopunt, us estarem agraïts pel vostre suport i podreu gaudir millor i sense que jo us doni la tabarra de tots els continguts que trobareu a l'Infopunts. Espero que acabeu de passar un bon diumenge vespre i que demà, sí, bona setmana, que ja estem a punt de començar-la. Salutacions des d'Infopunt, Valentí Parrilla per tots vosaltres.